Cada vegada que passe per davant d'este baix, l'antic espai inestable, em ve a la ment l'època universitària. No puc evitar relacionar-la amb la revista Cotaciones en la Caja Negra, on vaig conèixer molts dels membres fundadors d'aquesta sala. Vaig conèixer a Jacobo Pallarés, a Gabi Ochoa, a Maribel Bayona, a gent com Rafa Casany i a Rosa Molero. Em sorprenia molt la capacitat de treball que en tenien, escrivint, dissenyant obres, editant la revista, organitzant premis universitaris, però això no em va sorprendre que també obriren una sala. Va ser el naixement en aquells temps de la FETI, la Federació d'Espais de Teatre Independents. Teníem el sentiment d'estar fent coses importants. Des de l'esglaó més baix, els alternatius, els independents, el soft, quan mires enrere veus que tot aquell treball no va ser de bales. Totes aquelles hores invertides en acondicionar les sales, en fer taquilles, en netejar, en promocionar. En aquesta sala precisament van donar els seus primers passos gent com el Conde de Torrefiel, la Veronal, los Corderos, Canallaco, recordo muntatges de Bazapico, de Begoña Tena, de Alejandra Garrido i Alberto Torres, de Chavo Jiménez, de Cora Mateu. Realment van complir amb el seu lema quan van obrir l'espai, que era sempre que necessites mi espacio te lo voy a dejar, i crec que si es revisa la programació de sales com Inestable de n'adones de la inversió cultural que va ser brutal i que suposa que aquesta inversió a llarg termini és molt important. Gràcies a sales com aquesta, nascudes en aquell moment, avui tenim una nòmina de creadores i creadors molt important. Alguns van anar-se'n fora per a poder créixer i altres van continuar lluitant les barricades que es van convertir en aquestes sales. De muntatges de la pròpia companyia Inestable recorde les trilogies com La Noria o algunes obres com La Perrera o Judas y sus desiertos. I recorde també, amb especial estima, la vegada que vaig estrenar per primera vegada una obra així, a aquest espai. De fet, era quan ja pràcticament anaven a canviar l'espai i va ser un encàrrec a Pedro Montalbán Cruebel, en esta crisis nos saltaremos por la ventana, on vas poder treballar amb gent que precisament havia treballat en Inestable des del principi, que jo havia coincidit amb ells a la universitat, com Maribel Bayona i Jessica Belda. Va ser preciós poder treballar amb aquesta gent després de 10 anys de trajectòria, tornar-nos a veure i quan la gent normal passa per aquest espai, que ara està tancat, poca gent pensa o es pot imaginar que això va ser un teatre, però tot al llarg de 10 anys la gent d'Inestable sí que va imaginar que fos un teatre i crec que hem d'estar molt agraïts a la seva tasca i a la tasca en general de les sales en aquells moments.